Gràcies, senyor president. Senyora consellera, davant d'alguna notícia de premsa que ha eixit que parlava de la possible venda de la BIU, la pregunta és quina és la situació d'aquesta universitat en aquest moment. Gràcies, senyor Panyella. Efectivament, nosaltres tenim una gran sort, que és trobar-se en una universitat de futur com és la BIU. És cert que actualment s'estan estudiant formes de col·laboració públic-privat que ens permetisquen un major rendiment i una millora de la seva infraestructura. Però jo no subestimaria la BIU i li diré per què. Perquè actualment tenim una sèrie de titulacions, màsters i graus sol·licitats prou important i l'any passat n'hi hagueren uns 800 alumnes en la BIU. Per tant, pense que és una aposta de futur, pense que la Universitat de la BIU representa un model de sostenibilitat universitària a través d'aquesta col·laboració pública-privada que se pot adonar i pense que el finançament privat ha de guanyar pes en aquesta universitat online, però precisament per allogar aquesta autofinançació i ampliació de l'oferta educativa des del punt de vista qualitatiu i quantitatiu. Jo penso que estarà en mi que l'estructura de la BIU deu adaptar-se a la situació econòmica actual i de màxima eficiència en el cost econòmic. Moltíssimes gràcies. Gràcies, senyora consellera. Bé, gràcies, consellera, però m'agradaria concretar més, perquè ha dit, jo he entrat sense afirmar ni negar d'haver llegit una notícia en la qual parlava de la possible venda, i això no me parla de la sostenibilitat del model, d'això. Bueno, la pregunta és veritat, això? Perquè, clar, jo quan havia vist que inicialment anava la consellera de Turisme, dic, què faran un PAC junt en l'aeroport de Castelló i van a vendre-ho tot junt ahir? Perquè, clar, el que sí que denota d'alguna manera és un cert desconcert, no? De dir, se diuen unes coses i diuen unes altres. Mira, sobre si subestima o no subestima la BIU, jo en la pregunta no l'he subestimat. Una cosa és la qualificació que mereix, que ja en el seu moment, jo li tinc que recordar que la Comissió Mixta del Consell de Coordinació Universitària del Ministeri, en el moment de la seva creació, va dir que no era necessària. Va dir així, que no s'apreciava cap necessitat d'implantació des de l'òptica del sistema universitari en el seu conjunt. Això és una de les coses que diu, com he dit, la Comissió Mixta del Consell de Coordinació Universitària en els informes previs. Per tant, si vol que ens remetim a fer història, doncs sí, remetim a fer història sobre la sostenibilitat o no sostenibilitat de la mateixa. Tot és relatiu. És sostenible la BIU comparada en el tracte que tenen en aquest moment les altres universitats valencianes? Vull dir, d'alguna manera, mentre a les altres universitats públiques valencianes se li està regatejant els ingressos, se li està sometent precisament a una falta de pagaments que moltes vegades ha amenaçat inclús a lo que és la poder pagar el salari dels professorats des de les mateixes universitats, o que tinguin que fer ells uns crèdits a través d'un crèdit ICO, que han tingut que fer crèdit ICO i assumir ells, les universitats valencianes públiques tenen que assumir el cost d'interessos perquè des de la conselleria no se les envia els diners necessaris per al funcionament. Per exemple, doncs clar, què vol que li digui? No sé si és sostenible o no sostenible. Jo he entrat avui en la pàgina web per veure aquesta gran oferta de titulacions que ofereix i, perdone, però a mi no m'ha paregut una gran oferta de titulacions la que està oferint, sobretot quan una universitat d'aquestes característiques podia tindre una gran oferta. La podia tindre, però crec que no la té. Crec que no la té. I que parlar de 800 alumnes, doncs bé, vostè està parlant de 800 alumnes, jo li pregunto, quants alumnes, una pregunta que tenia prevista, me l'ha dita, quin és el cost per alumne que sosté aquesta universitat? M'agradaria saber-lo. M'agradaria saber-lo perquè m'agradaria comparar també en les altres universitats públiques, en unes altres circumstàncies, quina és la situació econòmica que tenen. Mire, ja ho vam dir en el seu moment, hi ha una qüestió molt clara. Vostès tenen una universitat que se va fer en el seu moment en una finalitat determinada. No sé si ho aconseguiran, també ho dic, el dia en dubte, però la finalitat era clara. Havia que tutelar la ciència, havia que tutelar allò que eixia de les universitats en un moment en què les universitats les tenien rebotades. Busquen la dependència d'alguna manera de la universitat del poder executiu. I això se va fer en el seu moment. I ara jo li pregunto, mire, quin és el finançament d'aquesta universitat? Perquè he parlat públic-privado, sí senyor, vull saber el percentatge. Quin percentatge és públic i quin percentatge és privat de tots els diners que entren en aquesta universitat? Vostè ho tenen que saber, entre altres coses, perquè a una esmena meva, precisament en la llei de creació, se va incloure el finançament privat, perquè tots els ingressos que hi havia en la llei que vostès van presentar eren públics. I això és una esmena que he presentat, que van acceptar, perquè sabien que si no haguera sigut totalment il·legal.
Hauria sigut totalment il·legal, perquè ja tenien vostès un informe també del Consell Jurídic Consultiu que ho dia ben clar que en aquesta universitat el que pareixia que es pretenia era canalitzar fons públics a una universitat de funcionament privat. I això ho dia el Consell Jurídic Consultiu. Per tant, en aquest moment, mire, tinc moltes preguntes, no era la pregunta inicial, però és que ja que entrem en el tema i que la pregunta inicial no se contesta, podem fer moltes preguntes. Per què? Perquè a Castelló precisament se li va prometre que tindria la seu. Jo recordo que tenia que tindre un edifici d'un arquitecte molt famós internacionalment que se deia Frank Gehry, no tenim res i per tant la pregunta, jo insistís, davant de la venda de productes que hem creat, anem a fer un pack viu, aeroports, ciutat de les llengües i mundialització en Castelló, perquè de tot això no hi ha res. Existeix la viu en la forma que existeix, per tant podíem fer un pack, a veure una oferta pública per a veure qui vol adquirir tot això. M'agradaria que contestara clarament finançament públic i privat en quin percentatge, que concretara quina és aquesta gran oferta de titulacions que està oferint en aquest moment i també quin és el futur que preveu exactament per a aquesta universitat. Gràcies, senyor Panyella.